Estimada jo, estic a punt d'emprendre un viatge amb mi mateixa i segurament quan em llegeixis ja no seré la mateixa que està escrivint. Me'n vaig a un altre racó del planeta amb gent amb qui mai he parlat abans i em sembla que haurem de xerrar en un altre idioma perquè hi haurà voluntàries de tot el món. Farem un projecte transformador amb la comunitat local i ens ensenyaran el país on viuen. També tinc moltes ganes de conèixer les cultures de les meves futures companyes i compartir estones amb elles, ja que serà una oportunitat estar envoltada de tanta gent tan diferent. Segur que tenim molts temes per debatre i, sobretot, per aprendre. Tot i que, a veure, no et mentiré, em fa una mica de por anar tan lluny. Mai he tingut una experiència internacional. Però les companyes que he conegut a la formació, que ja han estat fora, diuen que per alguna cosa tornen a marxar. I somriuen. Se les veu satisfetes i inconformistes, com si se'ls hagués sacsejat alguna cosa per dins irremeiablement. Diuen no sé què, donar llavor i de canviar el món. Bé, potser quan ho llegeixis, com que hauràs tornat, ja ho entendràs. Jo, de moment... Estic motivada a fer un camp de voluntariat perquè crec que serà una experiència molt enriquidora. Perquè vull conèixer altres cultures. Em mola la transformació social. Estic motivada per fer un camp de voluntariat per tenir una experiència internacional. Perquè 2 mans no són suficients per canviar el món sencer.